Aquest vídeo és per totes les persones que veu fer possible durant aquests 15 anys, esteu fent possible durant aquests 15 anys la feina de rescat. El crear del no res un col·lectiu en suport a uns presos que van començar una lluita en solidaritat amb el poble basc i que del no res veu crear rescat amb tot en contra, amb la gent sense entendre res, amb els mitjans de comunicació i certa gent criminalitzant sense parar, però allà veu estar. Per mi rescat són dues paraules, una és gratitud i l'altra és orgull. Gratitud per l'ajuda que em veu prestar quan jo estava allà dins, per tota la feina que veu fer i la manera de compartir una barricada entre vosaltres fora i jo dins, i l'altra és l'orgull. L'orgull per el que he dit, per crear del no res rescat, per enfrontar-vos a qualsevol que us deia que aquests són no sé què, no sé quantos, allà veu estar, allà esteu. Dir que encara ens queda la Marina i la Lola, dues preses allà, catalanes, dues preses que les volem a casa dignes, les volem a casa amb l'orgull que ens fa la seva lluita, el que van fer i el que estan fent ara mateix dintre de les presons les tenen. Per elles, per la resta de membres del col·lectiu de presos polítics bascos, una abraçada ben forta, visca la terra.